Les categories en els blogs serveixen per ordenar temàticament els articles que hi publiquem, en el cas que hi tractem temes molt diversos. Imagina't que tens un blog personal i vols parlar sobre la teva ciutat, la música que t'agrada i dels llocs que visites. En aquest cas, seria recomanable que en creessis 3 i anessis vinculant els articles que vagis entrant al blog. Per crear les categories és necessari que entres al tauler d'administració del teu blog. En l'apartat Entrades, Categories, t'apareix el menú de creació i edició. A Afegeix tens un petit formulari en 4 camps. A Nom hi has d'afegir el títol de la categoria. A Resum, la URL que vols que tingui la categoria, però si no hi poses res se't crearà automàticament. A Pare, pots especificar si vols que la categoria en qüestió depengui d'una altra, de manera que esdevindria en una subcategoria. Per exemple, podríem crear les subcategories rock, jazz i clàssica dins la categoria música. I a descripció pots afegir una explicació opcional que segons el tema de l'aparença que utilitzis al teu blog no es mostrarà. Un cop introduïda tota la informació, no t'oblidis de prémer el botó Afegeix. Si t'hi fixes, a la part dreta ens ha aparegut la nova categoria. També ens apareix la categoria General, que ve creada per defecte amb el blog, però si aquesta no ens convenç, sempre la podrem editar i canviar-li el nom. Totes les categories, excepte aquesta última, sempre les podrem editar i suprimir quan més ens interessi. Un cop tinguis les teves categories creades, t'apareixeran ja el formulari d'entrada de nous articles al blog, en la columna de la dreta. Només hauràs de seleccionar la que més t'interessi. Per últim, fixa't també que just a sota t'apareix l'opció Afegeix. Aquesta és una manera senzilla i pràctica per si vols afegir una nova categoria o subcategoria al teu blog, al mateix moment que edites un article. Ens pot ser útil, per exemple, en el cas que volguéssim crear a últim moment la subcategoria rock dins la categoria música.